Ja vos hem contat en anteriors ocasions que la Biblioteca de Vilafranca us ofereix cada mes les novetats i una temàtica que en juny han estat els llibres per riure. Doncs ara arriba l'eBiblio, un sistema per llegir en qualsevol suport digital. L'eBiblio de la Comunitat Valenciana és un servici de la xarxa electrònica de lectura pública valenciana i que fa possible que pues, el poder descarregar mitjançant internet llibres electrònics. Entonces posa a la disposició de tots els ciutadans pues, una plataforma tecnològica que permet accedir al catàleg i demanar en préstec pues, les principals novetats de les diferents editorials i en general de tot el catàleg. Per a poder ser usuari de Biblio, el que teniu que fer és tindre el carnet de la biblioteca. Si disponeu del carnet, vindrà a la biblioteca, vos proporcionarem un usuari en contrasenya per a que podeu accedir a la plataforma de Biblio. Si no teniu el carnet, veniu i podeu fer-ho. Aleshores, una vegada teniu ja l'usuari i la contrasenya, accediu a la plataforma i ahí podeu tindre tot el catàleg per a descarregar vos els llibres. En la plataforma elegeixes el llibre que tu vols i pot ser que estigui disponibilitat immediata o en reserva o que no estigui disponible. En el cas de tindre disponibilitat immediata, te'l descarregues directament. Aleshores, com podeu llegir els llibres? O bé per mig d'una tablet o un llibre electrònic o per mig de l'ordenador. En el cas de la tablet, el que teniu que fer és descarregar-vos una aplicació que està en el Play Store gratuïta i està sincronitzat. Una vegada tu accedeixes a la plataforma i te descarregues el llibre sincronitzadament i ja tens a la tablet el llibre per poder llegir-lo. En el cas d'utilitzar el llibre electrònic, vos donarem una sèrie de passos per a que pugueu llegir-lo al mateix temps que l'ordenador. I també per mig dels dispositius mòbils. Vale, esta plataforma permeteix fer tres préstecs durant 21 dies, no renovables. El servici ha sigut promogut pel Ministeri d'Educació, Cultura i Esport amb la col·laboració de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport de la Generalitat Valenciana i és gestionat per la Generalitat. Aleshores, pues, totes les biblioteques que són membres d'aquesta xarxa de lectura disposem d'aquest nou servici a l'abast dels usuaris de les biblioteques. A l'estiu, la biblioteca obri pels matins de 10 a 2 i els dimecres de 5 a 8. I no oblideu mostrar les vostres preferències de lectura. Així ajudareu als altres lectors en qualsevol plataforma, paper o dispositius electrònics.